Gràcies per seguir amb nosaltres. Entenem que un dia com avui dimarts és difícil d'aconseguir plegament, no sé què volia dir, que us ho veiem. La conferència d'avui porta per títol La presència de la senyera de la bandera catalana als mapes d'Amèrica al 1600. I aquest és un tema rellevant, un tema important, primer perquè és desconegut. Tots hem viscut, ens han educat per la convicció de que la conquesta, la colonització de les terres americanes va ser obra dels castellans, obra dels espanyols i castellans. I hi ha molts documents que corroboren aquest fet, però n'hi ha molts d'altres, com els que us presentarem avui, el capítol mapes, on es veu que realment la presència dels castellans, dels espanyols i castellans, doncs no és com se'ns ha explicat. En concret, el que veiem són 4 barres, amb molta confusió, amb molta insistència. Aquesta és una qüestió que nosaltres volem explicar. Al meu costat tinc el Carles Camp i aquí al davant l'Armand Santmamet. Són respectivament president i coordinador de la Fundació d'Estudis Històrics de Catalunya i ens en parlaran aquests documents, els mapes en els quals es veuen les 4 barres de la Catalunya, els mapes d'Amèrica al segle XVI. I ara ja dono pas al Carles Camp, us trobarà l'atenció i us entregaré la resposta. Gràcies. Gràcies per venir i una hora d'assistir. Bé, la fundació que ens dediquem? Ens dediquem doncs, a estudiar, investigar i divulgar tots els aspectes de l'història de Catalunya que s'han manipulat, amagat i tergiversats des de fa segles. És a dir, venen explicant que des de l'època dels Reis Catòlics els catalans són una mena província de l'Espanya dirigida, liderada i pilotada per castellans que van fer-ho tot. Van fer conquerir Amèrica, van descobrir Amèrica, van conquerir, van produir grans escriptors, etc. Tot això ho anem desmuntant mica en mica i estem donant que totes les coses no és així, sinó exactament el contrari. És a dir, l'Amèrica l'hem descobrir nosaltres, els catalans, l'hem conquistat els catalans i el gran progrés, la gran explosió d'art i de literatura castellana que apareix a sobte allà, doncs no va ser així, sinó va tenir un altre origen, com més endavant ja ho veurem. També ens dediquem a intentar, que volem aconseguir que es valoritzi i que restitueixi la difusió i es difungui el valor del patrimoni cultural i monumental de Catalunya. Moltes vegades existeix, està inventariat, però moltes vegades senzillament no està valorat. I volem aconseguir també això. Amb quina finalitat tot això? Aconseguir però no nostra autoestima. No som uns provincians d'un país de quarta fila, no ens han pogut. Han estat el més gran nació del món i és el que intentem demostrar, tal com va dir en Pau Casals a les Nacions Unides. I com fem això? Bé, ens dediquem a la recerca, tenim diversos projectes, tenim el projecte Amèrica, del qual li enviarem una mostra important, el tema Cervantes o Cervell, el tema de 1808, la guerra del francès no és tal com les Almanguda, com ja podrem demostrar més endavant, etc. Ens dediquem a la divulgació. Evidentment no serveix de res trobar coses interessants, importants, si no es donen a conèixer. Com ho fem? Doncs tenim una pàgina web, histocat.cat, allà hi ha el webmaster, que és el càmera de fotos d'allà, el responsable, i ens dediquem a una web amb força èxit que va aconseguint fem servir per divulgar els nostres coneixements. Fes conferències, tertúlies, simposis i actes com el que estem fent ara mateix, en el qual intentem contactar el màxim número possible de gent o el màxim possible de llocs per poder contactar per poder transmetre tot això. Ja, per exemple, fem actes significatius, el simposi de les cobertes catalana d'Amèrica, que farem en la 6a edició i aquí ja he costat i elaborarem des damunt, us esperem veure-nos-hi. Hem fet una guiada sobre història i pensament català a Ripoll, hem fet una ruta colombina, hem fet aquest any l'any Colom Català 2006, perquè ha sigut el 5è centenari de la seva mort, en el qual ha fet una sèrie de conferències a diferents llocs de Barcelona i altres llocs del país, una ruta colombina a Barcelona, una ruta colombina a l'Empordà, i etc. No us cansaré, però aquests actes, si us interessa, a la pàgina web us trobareu molt més ben descrits. Bé, doncs aquí tenim una sèrie d'aquests projectes que es porten a tirar endavant. Som agosarats, no tenim problema, no som covards, com és la majoria del país, i diríem les coses tal com les veiem o com les pensem. Ahir parlàvem, tenim reunió del patronat
són radicals. O sigui, són radicals, esclar. Si veu les coses lògiques, pensar que, per exemple, un analfabet estranger i plebeu pot tenir un càrrec de virrei, que és un càrrec d'altíssima dignitat catalana, i això és radical. Bueno, això sí, també és. Evidentment és radical perquè ningú està disposat a reconèixer la bestiesa d'un estranger analfabet com actuant de virrei a Amèrica, que és el cas de Cristòfor Colom. Clar, fa 100 anys que sabia la dona havia de tenir dret a votar, també és radical. Bueno, avui en dia ho he dit més del punt de vista dels altres que no pas el nostre. Doncs bé, tenim temes, com dic, polèmics, que poden ser una mica guerrers, poden ser una mica sobten, i a molts fan por, molts espanten, no volen sentir parlar, però bé, com nosaltres continuem amb tot el desvergonyiment del món, explicar-lo sense cap mena de complexa ni problema, amb la finalitat, com us deia fa uns minuts, d'aconseguir que els catalans recuperem la nostra autoestima i veure com som algú realment important i no una província d'un país de quarta fila. Ara deixo la paraula a Armand, us posarà un exemple concret i ben espectacular, penso jo, del tema aquest, del tema de la manipulació històrica. Ho farem una miqueta així, diguem-ne, en plan casolà. A veure, avui no hem vingut a parlar ni d'en Colom ni d'en Cervantes, així que són dos temes que nosaltres tractem des de fa un any i mig i que fiquem molt en em poso aquí perquè hauré de fer servir el resto aquest i per tant miraré perquè no hagi de girar el cap un moment no per a veure vull fer un parell algunes consideracions prèvies. Per exemple, tot i que no venim a parlar de Colom, hem de parlar una mica del tema Colom. Nosaltres quan parlem de història, o sigui, quan parlem de la colonització d'Amèrica i tal, no estem parlant d'Amèrica perquè ens interessa el tema americà. Un dels retrets que ens fan és ara diguem-ne, ens relacionareu amb el genocidi americà. No ens interessa parlar d'Amèrica, o sigui, Amèrica és l'excusa per parlar de la història de Catalunya. I perquè Colom, diguem-ne, és la punta de l'iceberg de la manipulació històrica. O sigui, Colom simbolitza tota aquesta història que des del segle XV ens han anat amagant. I Colom per nosaltres és important perquè si Colom es demostra que no és genovès, que era català, és pràcticament està al caure la cosa aquesta amb el tema de l'ADN, demostrar que Colom és català per nosaltres i per la resta de gent seria molt més fàcil demostrar que altres personatges menys coneguts i més polèmics també ho són. O sigui, per això ens interessa en Colom. No ens interessa Colom des del punt de vista de la història d'Amèrica, ni volem frivolitzar sobre el tema del genocidi indígena americà, ni molt menys. Vull dir, tot això nosaltres ho deixem de banda. O sigui, no és aquest el nostre tema i és una consideració prèvia que volem fer perquè sovint aquest és un hàndicap que tenim. Sobre el tema de la catalanitat de Colom hi ha moltes proves de caire històric i documental que van en aquesta direcció, però una de les preguntes que ens acostuma a fer la gent, doncs, si Colom era català, si la conquesta era catalana, doncs, una pregunta molt innocent però que és molt punyent, no? Per què a Amèrica no es parla català, per exemple? Si van conquerir Amèrica, per què a Amèrica no es parla català? Entre altres coses perquè nosaltres pensem que el tema de la conquesta d'Amèrica és predominantment un negoci de Catalunya fins a l'època de Carles I. O sigui, en Felip II, la monarquia que fins a aquell moment havia sigut una monarquia composta de diferents territoris arreu d'Europa, a partir de Felip II, diguem-ne, la monarquia es castellanitza. Felip II crea una cort estable a Madrid, cosa que no havia passat amb Carles I, i a partir d'aquest moment s'ha de crear un imaginari. Neix una entitat nova, una entitat que no existia fins aleshores, neix